Doncs us farem un tast amb un més senzill, multicòpter, perquè veieu les capacitats del vídeo per evitar aquests desplaçaments, per veure on està el bestiar i tal, i després un vol més llarg, sempre en dron petit, en modalitat de dron de la fixa, que et permet tenir autonomia i recorreguts molt més llargs per anar fent missions més extensives i tal, que està en Cristian, l'equip tècnic i l'Albert han programat un vol per aquella carena, i com que portarà càmera tèrmica, doncs també realitzarà una sèrie de fotografies que després processarem i us donarem comptatge de bestiar i el report típic. Però el que ens interessa més és el que us dèiem, nosaltres anem a buscar aplicacions reals de mercat que tinguin sentit, que el cost sigui abordable i que us donguin molta... aquesta productivitat que busqueu, com l'objectiu número 5 de l'associació, que surt amb aquells objectius, doncs intentar que sigui alguna cosa que el cost-benefici tingui sentit, si no, no anem per res. I els que volem és acompanyar-vos durant un temps per recollir requeriments i proposar-vos una, dos, tres aplicacions que siguin útils.